Vestico és una empresa que ajudem als restaurants a que puguin generar més negocis gràcies a internet. D'una forma molt fàcil, que és que posin, anunciïn una web mòbil seva, feta amb la nostra empresa, amb Vestico, a les seves taules. Aquesta web mòbil el que els hi permet és que els seus clients es registrin, aconsegueixin el contacte als restaurants i d'una forma molt fàcil puguin després enviar promocions, ofertes, avantatges. El desconeixement per part dels petits empresaris i les dificultats econòmiques, no? Davant d'aquests dos problemes, nosaltres vam voler crear, gràcies a la tecnologia, una forma que fàcil i econòmica poguessin aprofitar internet per als seus negocis. Avui en dia tothom va amb el mòbil. Tothom recomanem amb el mòbil, parlem amb els amics amb el mòbil, informem amb el mòbil, veiem les notícies amb el mòbil i, per tant, les promocions que els restaurants poden fer també es consumeixen al mòbil, al propi restaurant, amb una targeta que tu vegis sobre la taula. I la nostra solució va dirigida a que les campanyes que facin els restaurants siguin consumides amb els dispositius mòbils. Molt clarament, el 2.0 és una tendència del present i del futur, no? Però i cada vegada estan naixent moltes iniciatives i s'està demostrant que en molts sectors té èxit. Però nosaltres ens hem centrat i ens hem focalitzat i posant-nos en la pell dels restaurants, oferint una solució molt dirigida cap a ells, utilitzant tecnologia d'intel·ligència artificial que el que permet és que les campanyes que ells realitzin sempre siguin provades, siguin efectives i analitzant els resultats. Veiem que d'aquí un temps, per exemple, es podrà pagar pel mòbil. Això és algo que sabem que d'alguna manera hauran de poder incorporar en la nostra solució perquè també sigui una oportunitat pels restaurants. Aleshores, entre els projectes que tenim de futur, una seria la possibilitat de que la gent pogués pagar pel mòbil o deixar les propines a través del mòbil. Són idees que ja arribaran.